Comença la vacunació de la quarta dosi contra la Covid-19 i contra la grip. La campanya s'inicia amb les persones que viuen en residències i majors de 80 anys. A Terrassa en són unes 14.000. La quarta dosi contra la Covid és del laboratori Pfizer i és una vacuna bivalent que combina una soca original i una soca d'Omicron. Bon vespre. Aquesta tarda s'ha celebrat la 6a edició de l'Arrapada Solidària contra el Càncer Infantil que organitza la Policia Municipal de Terrassa. La campanya, Posa't al seu cap, ha fet una crida a tothom per recaptar fons per a la investigació. El donatiu és de 5 euros i els participants han pogut rapar-se o tallar-se la cua i aquest any també fer-se una trena o posar-se extensions, gràcies a la col·laboració d'una vintena d'estilistes. El Terrassa suma la segona derrota a la Lliga, la primera a casa, després de perdre 1-2 contra el Formentera. Un cop més, el conjunt agarenc no ha estat encertat de cara a porteria i segueix sense conèixer la victòria en aquestes quatre primeres jornades, mantenint-se en llocs de descens. Avui ha arrencat la campanya de la vacunació de la quarta dosi contra la Covid i ho ha fet amb la previsió que els contagis creixin aquesta tardor. Un cop més s'ha començat per les residències per continuar punxant primer les persones majors de 80 anys i després la franja que va fins als 60 i els grups més vulnerables. Pedro Luis Camarero Izquierdo va ser la primera persona vacunada contra la Covid-19 a Terrassa el 30 de desembre de 2020. Aquest dilluns, gairebé 2 anys després, ha rebut la quarta dosi al braç esquerre, conjuntament amb la de la grip al dret. Té 93 anys. La segona resident de Casa Vapor Gran de Mutua a Terrassa ha estat Lucía Sánchez, de 87 anys. Els dos en recomanen vacunar-se. Sobretot la quarta i la quinta i la que hagan falta. La recomiendo por descontado. Como recomendé la primera, igual. Yo sí lo recomiendo. Pues yo opino que si está bien, que está bien. La campanya prevista pel Departament de Salut s'inicia amb les persones que viuen en residències i majors de 80 anys. A Terrassa en són unes 14.000 persones. Aquesta campanya de vacunació es farà d'una manera progressiva. Iniciem la vacunació a les residències, però de manera progressiva i en paral·lel començarem també la vacunació dels majors de 80 als seus centres d'atenció primària. Aquest punt de població se l'avisarà des del seu centre per donar-los dia i hora perquè vinguin a vacunar-se. La quarta dosi contra la Covid-19 és del laboratori Pfizer i és una vacuna bivalent que combina una soca original i una soca d'Omicron. Per a la grip s'han previst vacunes d'alta càrrega capaces de generar anticossos durant 6 mesos. Mutua a Terrassa n'ha previst 50.000 dosis contra la grip per a tot el seu territori. Aquesta primera fase de vacunació s'acabarà a mitjans d'octubre. Després s'anirà baixant esglaonadament a persones de més de 70 i 60 anys, col·lectius de risc i personal sanitari. Totes aquestes persones hauran de demanar cita pròximament a través de La Meva Salut i les vacunes s'administraran als seus centres d'atenció primària. A mitjans o finals de novembre, els grups més vulnerables haurien d'estar vacunats. Els pensionistes han cremat aquest matí les factures de la llum i el gas en un acte de protesta per l'elevat cost de l'energia. El col·lectiu continua amb les concentracions de cada dilluns al Raval per reclamar unes pensions dignes i una millora significativa del sistema públic de salut. El moviment per unes pensions dignes crema en una foguera al Raval les factures de la llum i el gas en protesta per l'augment dels preus de l'energia. Desenes de persones s'han concentrat com cada dilluns davant l'Ajuntament per reivindicar un sistema públic de pensions. Cremada de factures per cridar l'atenció pública i perquè vegin sobretot els poders que són els que hagin de pagar, com les grans companyies, que tinguin en compte que això no pot suportar el poble i menys els pensionistes amb les pensions que encara estem per sota del salari mínim amb més del 60% dels pensionistes. Amb la crema de les factures de l'energia d'avui es vol denunciar la inflació desbocada que ha provocat l'augment de preus, que fa trontollar les pensions més febles. La plataforma terrassenca participarà amb 2 autocars a la concentració nacional prevista a Madrid pel pròxim 15 d'octubre.
No és només per pensionistes, la marxa de Madrid està oberta a estudiants, està oberta a treballadors, està potenciada per sindicats, potenciada per personal individualitzat, i que el que vulgui vindre a Madrid amb nosaltres, que es posi en contacte amb l'MPD. Cada dilluns, i en van tres després de vacances, que el moviment per unes pensions dignes de Terrassa, després de 4 anys, manté les mobilitzacions per un sistema públic de pensions. En col·laboració amb d'altres moviments, també donen suport a reivindicacions com per blindar un sistema sanitari públic de qualitat. Onada de solidaritat aquesta tarda al Raval de Montserrat. La Policia Municipal de Terrassa ha impulsat la 6a edició de la campanya Posa't al seu cap, i que consisteix en tallar-se el cabell per empatitzar amb els infants malalts de càncer que el perden degut al tractament que han de seguir. Desenes de perruqueres han ocupat el Raval de Montserrat en una nova edició, la 6a ja, de la campanya Posa't al seu cap. Es tracta d'una rapada solidària impulsada per la Policia Municipal i que recapta fons per a la investigació del càncer infantil. D'aquesta manera, sensibilitza la ciutadania sobre el primer signe visible de la malaltia, la pèrdua de cabell. Aquest any, però, amb els 5 euros mínim de donatiu, també hi havia la possibilitat de fer-se trenes o pintar-se les ungles gràcies a la col·laboració de l'Institut Terrassa. És una col·laboració amb l'IES Terrassa, amb els mòduls de grau mig d'estètica i de perruqueria, que es van mostrar l'alumnat i el professorat molt, molt interessat en participar, i res, són benvinguts. I ho hem assimilat també, la campanya, una mica més per també treure un altre perfil poblacional que potser és més reticent a fer-se alguna cosa al cabell, doncs que puguin participar-hi també. A la rapada hi ha participat, com ja és costum, l'alcalde Jordi Ballart i també més d'un regidor de l'Ajuntament. Jo crec que més que important és meravellós, perquè bueno, que facin aquestes accions, que mobilitzin a tanta gent, a tants serveis, que ells mateixos i elles mateixes no siguin conscients del que fan i que recaudin tants diners per una causa com és el càncer infantil, em sembla meravellós. Les perruqueres han estat 5 hores al Raval rapant i tallant la cabellera a voluntaris. Alguns no les tenien totes. Mi mare m'ho ha dit avui i pues, m'ha vingut una mica de gust, llavors. Fa una mica de por, però suposo que si ho havia de fer, millor per això, saps? Llavors, no estic trista, no estic... No. No, és igual, la primera que la última, eh? La qüestió és, bueno, fer un bon acte. Sí, faran trenes i, bueno, manicures, una mica de tot, o extensions, una mica de trena... Farem una mica de tot. A veure, l'any passat, no sé, podíem haver fet 20 o 30. Aquest és el primer cop en 2 anys que el Posa't al seu cap es pot tornar a fer amb total normalitat. La iniciativa té per objectiu recaptar fons per la investigació del càncer infantil, però sobretot donar-li visibilitat. Qui ha volgut també ha pogut donar el cabell a l'associació Mechones Solidarios o dipositar un donatiu. I els parlem ara d'una iniciativa paral·lela, aquesta rapada solidària. Ja està a la venda el calendari solidari del 2023 del projecte Policía Sport y para los Valientes, per recollir fons per a la investigació del càncer infantil. Aquest any porta el nom de Som Increïbles i aprofundeix en la temàtica de la màgia. El calendari té un cost de 5 euros. Un any més, la Policia Municipal de Terrassa ha organitzat la campanya Policía Sport Valientes, que lluita contra el càncer infantil. La d'aquest dissabte al Cinesa Parc Vallès, amb la presentació oficial del calendari de 2023, ha estat una jornada festiva i carregada d'emoció dedicada a la recaptació de fons per la investigació de la malaltia i la cerca de tractaments menys agressius per qui ho pateix. L'acte ha comptat amb membres de l'Ajuntament, policies i famílies afectades, però també amb persones que simplement volen donar suport a la iniciativa i que han assistit per fer costat als afectats. A part, el calendari d'enguany ha tingut la màgia com a protagonista. Molts mags d'arreu de Catalunya han pogut acompanyar els nens i nenes i els policies de la ciutat a les fotos i a les gravacions dels vídeos que s'han projectat a la sala 21 dels cines. A la porta de la sala s'hi han venut altres productes, però l'estrella ha estat el calendari, que amb un preu de 5 euros destina tota la recaptació a la detecció, la investigació i d'altres avenços mèdics relacionats amb el càncer infantil. El missatge ha de ser clar, que és una lluita i una lluita en la que no estan sols i que evidentment és una, en aquest cas ho lidera la Policia Municipal de Terrassa, però d'unidó la d'entitats i la de gent que tenim colze a colze amb nosaltres, perquè evidentment nosaltres sols no aniríem enlloc amb aquesta fita que és tan bonica i tan important i tan solidària. El fet de que persones que no ho han patit en primera persona estiguin fent actes solidaris d'aquesta magnitud, de veritat, ara sí que ho dic com a mare, no té preu. És, ho necessitem. Necessitem donar veu i visibilitat a aquestes malalties perquè existeix una altra realitat, i aquestes famílies ho estan patint en primera persona i a vegades ens trobem soles
i l'empatia del costat ens ajuda molt. I avui és un dia superimportant. La següent activitat programada és el Posa't al seu cap, una iniciativa habitual en les campanyes de policies por valientes que s'instal·larà el proper 26 de setembre a la tarda al Raval de Montserrat. Es tracta d'una donació de cabell en benefici a la investigació del càncer infantil. Aquest diumenge s'han celebrat els actes centrals de commemoració dels 60 anys de les Riuades. Una visita guiada ha servit per recórrer les zones més afectades per la tragèdia. També s'ha fet una ofrena floral, s'ha inaugurat un mural i s'han organitzat dues exposicions. Són els primers actes d'una extensa programació que homenatjarà les víctimes. Terrassa commemora des del passat divendres i fins a finals d'octubre el 60è aniversari de les catastròfiques riuades del 62 que van acabar amb la vida de centenars de persones. L'arribada massiva de migrants a la ciutat durant els anys 50 va provocar una gestió urbanística ràpida i poc eficaç amb la construcció d'habitatges en zones poc segures en cas d'aiguat. Aquest fet va multiplicar els danys de la catàstrofe natural que no només va afectar Terrassa, sinó també a d'altres zones del Vallès. És una tragèdia que va passar a Terrassa i Terrassa la formem tots i totes. Llavors això salta de generació en generació i això ja ha deixat una mica de petjada a tots els terrassencs i terrassenques. És a dir, aquesta tragèdia no morirà mai, sempre permetrà, no, sí, sempre estarà en el nostre imaginari, en les nostres ments, i com ja ha passat des de fa molts anys, doncs, quan hi ha una forta pluja, doncs, encara hi ha moltes persones que mirem al cel. L'Ajuntament, en conjunt amb la regidoria de Rieres, ha organitzat una sèrie d'activitats programades durant tot el mes per recordar i homenatjar les víctimes i les repercussions d'aquest desastre natural dels anys 60. Una de les primeres activitats commemoratives s'ha celebrat aquest diumenge 25 de setembre. El mateix dia, 60 anys després, ha servit perquè el Museu de Terrassa faci una visita guiada recorrent les zones del centre que es van veure més afectades. Sortirem de l'estació dels ferrocarrils per parlar una mica de qui eren els que van patir més els efectes de les riuades, que van ser tota la gent, els nouvinguts de Terrassa, i després anirem baixant per la Rambla, per veure sobretot els efectes que va tenir la Riera del Palau. Avui no parlarem tant de les arenes, sinó de la Riera del Palau, les indústries, els habitatges, i com van rebre tota l'arribada de materials que van arribar. També diumenge s'ha estrenat a la plaça del Tint un mural fet per l'artista David Muñoz, que pretén conscienciar de la magnitud de la tragèdia amb documentació extreta de l'arxiu. Es como sacar a la luz un montón de información que estaba oculta, cartas de solidaridad recibidas por el Ayuntamiento de Terrassa pues pocas semanas después del hecho, un conjunto de edificios que van desde las clases sociales más bajas en la parte de arriba, chabolas que se fabricaron precariamente, hasta un monumento del régimen franquista. Y todo lo demás es una manera como de enseñar ese diagrama de las cosas, de la información que todavía no está a la luz. Durant la tarda han seguit les activitats programades. A les 5 de la tarda ha estat el torn de dues exposicions simultànies d'altres zones afectades com les Fonts i Poblenou. Amb dues exposicions han ofert l'oportunitat d'algun testimoni a explicar quin record en té d'aquell 25 de setembre del 62. Per acabar amb aquest primer cap de setmana d'actes commemoratius, s'ha fet una ofrena floral a la plaça de la Immaculada, en record a les víctimes i als familiars. També s'ha fet una marxa de llum fins a la Riera de les Arenes, la zona de Terrassa que va patir de manera més brusca les conseqüències d'aquella fatídica riuada. L'Ajuntament insistirà a la Seguretat Social que redimensioni la seva presència a la ciutat, ara amb dues oficines encara en obres. Al maig ja es va fer una petició semblant, però s'insisteix davant de la manca de resposta. A la Junta de Portaveus, prèvia al ple de divendres, Junts i Esquerra han plantejat exigir a l'Estat que executi la inversió en Rodalies i que en traspassi la competència a la Generalitat. De propostes de resolució se'n presentaran 9. Junts demanarà intensificar la lluita contra l'incivisme en la crema de contenidors. També crear un comitè d'obres i mobilitat que faci un seguiment de les actuacions a la via pública. Tot per Terrassa i Esquerra porten a ple l'aprovació d'un conveni perquè la Generalitat retorni a l'Ajuntament els terrenys cedits per a la instal·lació de mòduls de l'Institut Can Roca. Els dos partits de govern també demanaran a l'Estat que prioritzi l'estació de Can Boada i n'acceleri l'estudi informatiu. I
i Ciutadans vol regular els empadronaments vinculats a les ocupacions. El Partit Taronja també portarà al ple de divendres la sentència que obliga les escoles a aplicar el 25% de castellà. La formació reclama més que es retiri el taller infantil de travestisme que té previst fer al Festival TNT. Ciutadans reclama limitar els empadronaments sense títol habilitant, és a dir, poder regular millor aquells empadronaments que no disposin de la confirmació d'un contracte de compra o de lloguer d'un habitatge. D'aquesta manera, segons el Partit Taronja, s'evitarien les ocupacions fraudulentes, es limitaria el nombre d'empadronaments i s'identificarien les persones amb antecedents o sense residència permanent. I en casos d'ocupació d'habitatges en què el propietari sigui un particular, petits propietaris o fins i tot habitatges que són de protecció oficial i que són habitatges destinats a la mesa d'emergència, que en alguns casos també ens hem trobat que s'han ocupat i són vivendes que estaven precisament reservades doncs, per aquestes persones que estan a la mesa d'emergència, doncs que en aquest cas, doncs, després d'una comprovació inicial per part de policia, s'informi la propietat i es doni tot el suport possible per fer un desnonament exprés i poder doncs, retornar la vivenda a la propietat. Ciutadans també presentaran al ple d'aquesta setmana dues mocions més, l'una en defensa de la sentència que obliga les escoles a l'aplicació del 25% de classes en castellà i mostrar així el rebuig al decret del govern que permet in extremis aturar aquesta mesura. Finalment, Ciutadans demana que es desprogrami del Terrassa Noves Tendències, al TNT, d'aquest cap de setmana, el taller Drags Kids, dirigit a nens entre 6 i 12 anys. Els liberals consideren que no es pot pagar amb diners públics un taller sobre travestisme que, segons ells, divideix a les famílies i no té les suficients garanties pedagògiques. Inquietud i nervis entre l'afició terrassista després de perdre casa davant el Formentera per 1-2 en un cruel final amb gol dels visitants de penal. L'equip agrenc encara no coneix la victòria en el que portem de temporada. Només ha sumat 2 punts de 12 possibles i encara ocupa zona de descens. El Terrassa Futbol Club ha sumat la segona derrota a la Lliga a la primera casa després de perdre 1-2 contra el Formentera. Un cop més, el conjunt de Jordi López no ha estat encertat de cara a porteria i segueix sense conèixer la victòria en aquestes 4 primeres jornades, mantenint-se en llocs de descens. El Terrassa ha proposat el futbol davant d'un rival que s'ha limitat a mantenir ben ordenada la seva línia defensiva. Les seves arribades per banda no han acabat amb gol per la intervenció del porter balear o per falta de punteria. En canvi, el Formentera, en la seva única aproximació del primer temps, ha marcat. En el minut 20 i a la sortida d'un córner, Mendy Noeta ha matut Barcos. Els locals ho han seguit intentant, la més clara, un cop de cap de Neskens que ha tocat el travesser, però la recompensa del gol no ha arribat. En el segon temps, els de López han seguit duent la iniciativa i en el minut 56, una bona combinació entre Lucas Viña i Jordi Cano ha acabat amb aquest últim centrant al segon pal, on ha arribat David Jiménez per establir l'empat. El Terrassa s'ha volcat a la porteria del Formentera i Cano ha gaudit de la millor oportunitat amb una rematada que incomprensiblement ha sortit fora. I del possible 2-1 s'ha passat a l'1-2, en un mes que ha discutit penal assenyalat per l'àrbitre en el temps afegit i que Julen Ezquiza no ha desaprofitat. Fa ràbia, fa molta ràbia perdre com hem perdut avui, no? Sent millors que el rival, doncs és difícil de digerir, és molt difícil, perquè han xutat 2 vegades a porta i una és un córner i una, un penal a l'últim minut que l'acabo de veure no és. Hem dominat, hem tingut suficients ocasions per ja no per avançar-nos abans, sinó per després de l'empat de poder remuntar i aquest gol a l'últim minut doncs, se't queda un sabor dolent, molt dolent. Toca passar pàgina a la Lliga i pensar en la Copa Federació. Dimecres el Terrassa visita el Huarte. Millors resultats ha aconseguit el Sant Cristòbal, que ha aconseguit l'empat a un gol al camp de la Unió Esportiva Sants en partit de la Tercera Federació. Els de Can Anglada han aconseguit igualar un marcador advers gràcies a un gol de Mario Cantí. Tot i això, el resultat ha deixat insatisfet el tècnic parroquial. I se situa en 9è lloc a la classificació de la Tercera Federació amb 4 punts. Tots dos equips han gaudit d'ocasions per marcar en els primers 45 minuts, però les seves rematades han marxat fora o han anat molt centrades entre els 3 pals, facilitant el paper dels porters. En el segon temps ha continuat la bona col·locació en defensa de barcelonins i parroquials.
fins que en el minut 65 una pèrdua de pilota al mig del camp dels d'Oliver Vallabriga ha generat l'1-0. Baró ha evitat el gol en el primer xut de Marc Gabaldón, però el mateix jugador ha agafat el refús per avançar els Sants. La sortida de Sanku ha donat més perill a l'atac del Sant Cristòbal i una primera rematada del davanter ha estat el preludi del gol de l'empat. Ha estat Mario Cantí qui ha batut Pau amb un xut col·locat en el minut 74. Tot i el punt assolit, el tècnic parroquial s'ha mostrat crític amb el joc i amb l'actuació d'alguns dels seus jugadors. Al final el resultado es un punto fuera que siempre que sumar está bien y sumar un punto, pues bueno, encima después de ir perdiendo y empatar el partido, pero no, no sabe a poco porque creo que el Sanz ha estado mejor que nosotros en todo, en actitud, en planteamiento, en decisiones, en uno contra uno, sí que es verdad que ha tenido una y ha metido una, nosotros hemos tenido seguramente que muchas más, pero hemos hecho poco de lo que habíamos hablado, jugadores que han estado muy por debajo de su nivel. Bueno, al final responsable soy yo, pero naturalmente hay que estar dentro del campo a un nivel bueno. Y al final, pues bueno, es un punto que dentro de lo malo, pues es lo menos malo, pero no es bueno. El Sant Cristòbal rebrà el Castelldefels en la propera jornada. El derbi femení de la divisió d'honor d'hoquei herba ha tingut clar color ratllat. L'Egara s'ha imposat amb autoritat a les Pedritges al Club Deportiu Terrassa. Per la seva banda, l'Atlètic ha guanyat a domicili a Santander. Victòria clara del Club Egara en el derbi d'aquest diumenge a les Pedritges. Les ratllades van tenir un inici fulgurant amb el que van encarrilar el partit i els 3 punts. El Club Deportiu Terrassa ho va acusar i fins a la segona part no va oferir el seu millor joc. Només començar al minut 1, Mireia Herrero estrenava el marcador caçant una bola morta dins l'àrea. La mateixa Herrero feia el segon per l'Egara quan encara no s'havia arribat al quart d'hora de partit, aquest cop davant el córner. Han estat massa cops per a un Club Deportiu Terrassa que li ha costat entrar en el partit. Al segon quart, Júlia Pons sentenciava el maig amb el 0-3. Fins i tot va estar a punt d'arribar al quart, però la bola va sortir fregant el pal. A la segona meitat, el Club Egara va baixar una mica el ritme, les locals van millorar les prestacions i van portar cert perill en algunes accions de penal córner. Al final, però, el marcador no es va moure i les del Pla de Bonaire van certificar les dues victòries en 2 partits, mentre que el Club Deportiu Terrassa encara no ha sumat cap punt. Bueno, importantíssim guanyar aquí un camp difícil, és sempre és complicat, crec que l'equip ha sortit molt molt ben mentalitzat, molt bon primer quart, bueno, molt bona primera part, els dos primers quarts, i sí que és veritat que la segona part amb el 3-0 i amb elles una miqueta més a dalt hem estat molt més imprecises, hem tingut una miqueta més de dificultat. Crec que el primer gol ens ha fet mal, ha vingut molt d'hora, dins del primer minut qualsevol equip per molt que vulguis competir de tu a tu és molt difícil. No hem acabat d'estar fins a la mitja part, llavors a partir de la mitja part hem canviat la intensitat, la intenció, una mica l'esforç, hem posat una marxa més i penso que s'ha vist reflectat amb ocasions, amb minimitzar les ocasions també de l'Egara. L'Atlètic, per la seva banda, ha aconseguit la seva primera victòria a la Lliga Iberdrola al guanyar per la mínima 0-1 al camp del Sardinero. La Gira Catalana del Llop, l'adaptació sorgida d'un programa de televisió que reivindica la importància del teatre amateur, ha passat per Terrassa i ha esgotat totes les entrades. En el repartiment que interpreta l'obra de Guimarà hi trobem el terrassenc Toni Aguilar. L'obra teatral d'Àngel Guimarà Terra Baixa, interpretada pels actors del programa d'entreteniment de TV3 El Llop, ha omplert de gom a gom la FAC Cultural aquest dissabte a la tarda en la Gira Catalana que fa aquest espectacle des de mitjans d'abril. El programa El Llop, dirigit per Àngel Llàtzer, va arribar a la pantalla a principis d'any i durant 8 episodis es va transformar una companyia d'actors amateurs en una d'actors professionals. Abans d'escollir quins serien els integrants d'aquesta nova companyia teatral, es van rebre més de 1.500 candidatures i es van fer 250 càstings a Cervera, Valls, Manresa i Olot. Un dels seleccionats per viure aquesta experiència ha estat el Toni Aguilar, un egarenc que interpreta el personatge de Xeixa en aquesta obra i que és un dels 33 actors escollits. Sí, al final jo a Terrassa, ara visc a Barcelona, però vinc cada 2x3 perquè la meva família, les persones més importants de la meva vida estan aquí. Per tant, jugar a casa per mi avui era superimportant. Quan va començar a sortir Ciutats, Terrassa va trigar una mica i jo estava una mica com trist perquè vaig pensar, ostres, molaria molt. I quan vaig veure que ho faríem aquí i avui, que sé tota la gent que vindrà, per mi és el dia potser més important de la gira.
Aquest programa no ha buscat només ser un reality show. Tal i com apunta la direcció, també ha estat una reivindicació del teatre amateur i del professionalisme teatral. Durant 8 capítols, el públic ha pogut veure la quantitat de passos que hi ha abans de sortir a l'escenari. Un altre dels protagonistes de la programació cultural del cap de setmana ha estat Strat, el violinista rebelde, també a la FAT, on hi ha portat el seu nou espectacle, Ícaro. El grup, liderat per Jorge Guillén, fusiona la posada en escena tradicional d'una banda de rock amb un muntatge teatral i operístic ambientat en un peculiar aeroport. Amb ells acabem avui i recordin, a 2:15 de la nit Joan Gutiérrez ampliarà tota la informació esportiva i entrevistarà la jugadora Laura Tobaruela amb motiu de la celebració de l'Europeu de Corfbol a finals d'aquesta setmana a Terrassa. Molt bona nit.